En els darrers anys han crescut a Catalunya moltes iniciatives en favor de la pau i el desarmament. Han aparegut i s'han consolidat projectes ciutadans, socials, institucionals i acadèmics que treballen de forma efectiva i rigorosa. La Fundació per la Pau valora molt positivament aquest increment i ha considerat necessari i oportú recollir totes aquestes iniciatives en la Guia de Recursos per la Pau. La guia recull les ONGs, les campanyes, els recursos, la formació, els organismes i les iniciatives que treballen per la pau a casa nostra. Així, tota persona que vulgui formar-se o col·laborar en la construcció de la pau té tota la informació a les seves mans. Si voleu obtenir una guia de recursos per la pau, adreceu-vos al local de la Fundació o entreu a la nostra plana web.